Fa 6 mesos, en Comú Podem va ser la força més votada a Catalunya a les eleccions generals i aquest diumenge aspiren a millorar encara més aquest resultat. En un dels darrers actes de la formació a Granollers, els comuns reafirmen que l'objectiu d'Units Podem no passa només per superar el PSOE, sinó també el PP. No hauria de tornar a passar que el PP guanyés les eleccions. És increïble que el partit més corrupte d'Europa no li passi factura a això. És increïble, em sembla indignant. Em sembla i ens sembla que això hauria de ser motiu de cese. El primer tema del míting ha estat la proposta d'un referèndum per resoldre l'encaix de Catalunya a Espanya. Per en Comú Podem, si Pablo Iglesias governa, hi haurà referèndum. Si tenim un bon resultat, les aliances que tenim també a la resta de l'Estat estan jugant un paper fonamental d'ajuda perquè Catalunya pugui dir la seva. És una qüestió de democràcia real i directa. Llavors crec que tothom tenim l'oportunitat i el dret de decidir on volem estar i com volem estar. És una qüestió de democràcia. Més enllà del debat territorial, en Comú Podem posa l'èmfasi en el seu programa social, amb mesures com un pla de rescat ciutadà contra la pobresa, derogar la reforma laboral o blindar la inversió en salut per revertir les retallades.